Sí, capità, mi capità. Ho tinc tot preparat per a vigilar que ningú patisca calor. Ui. Ui, s'estàs oposat, espera. Ara sí. Però quin caloret que fa a València! La caloreta, és que m'estic cremant. Que tinc els peus ara mateixa, que no puc més. Nos hemos cremat els dits. Però no t'han dit que no es pot fer esport a les hores de més sol? Ya, bueno, yo vas caminando. Entonces, bueno, després un banyet, refresques y a casa a dinar. Fa molta calor, estem molt atxarrats, anem a banyar-se ara. Hemos visto situaciones peores. Pasa que ahora la prensa os gusta mucho enseguida. Esta es la vez que más calor ha hecho en el mundo. No, es un día normal de calor y si tomas algo fresquito al lado de la playa y se te pasan los problemas. Fa molt de sol. Hace calor, hace calor. Xiques, per favor, que vos està donant molt el sol. Vinga, jo vos refresque, un poquet d'aigua pa totes. Una sombra, una bona sombra i refrescar-se i una bona beguda, ja està. Hem dut una ensalada fresqueta i el avià i se l'està bevent. Però que no t'han dit que no pots portar colors oscurs quan fa tant de calor. Vinga, lleva la camiseta, que fa molt de sol. Haciendo una ola de calor que lo que provoca es irse al agua, pero Como los patos, refrescarse. Yo ya soy mayor y aún así la llevo muy bien, la calor. I el calor és que m'agobia molt. Per favor, poses el barret, que hi ha que protegir-se del sol. Está muy bien, me queda muy elegante. Pues sí, pues picarse un sombreret, estar en la sombra, beure prou líquid y ya está. Y una buena cerveceta también, de cuando en cuando. Sí, está muy caliente hoy, sí. Pero que el verano promete para ser muy quente aquí, sí. Caliente, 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 oh, caliente. Espereu, a veure. Vosaltres esteu molt calents. A l'aigua! Bañarte o no salir de casa. Con el aire acondicionado. No patiu, que ja vos porten l'aire condicionat hacia la platja. Estiuetgem en Gaibiel, som d'ací de València, però allí s'està molt més fresquet. Ara estem així mirant lo bonica que està a la platja i la gent. I vosaltres, que sou fabulosos. Capità Huerta, missió acomplida, ningú està patint calor. Que demà pugen les temperatures? Pues jo demà tinc vacances, jo no vinc a la platja,